crescut en passatge al nostre transport públic. Avui estem aquí a Sant Adrià del Besòs presentant una nova flota d'autobusos híbrids i elèctrics que respon a una petició que ens havia fet l'alcalde de Sant Adrià del Besòs, el senyor Joan Callau, amb el seu interès de millorar, sobretot, la flota d'autobusos, una flota més sostenible, menys contaminant i més eficient. I avui incorporem aquests 56 autobusos nous que recorreran als carrers de Sant Adrià del Besòs en diürn i també 12 autobusos elèctrics que recorreran als carrers de Sant Adrià del Besòs a la nit, també de forma sostenible. Amb aquesta incorporació de nous autobusos, això vol dir que el 25% de la flota d'autobusos de Sant Adrià del Besòs durant el dia són sostenibles i a la nit més d'un 10% també ho seran. Donem resposta, ja dic, a les peticions de l'Ajuntament de Sant Adrià amb el nostre objectiu de que abans de l'any 2030 tots els autobusos de l'àrea metropolitana siguin híbrids i elèctrics. S'aniran renovant, són autobusos que van subministrant diverses empreses fabricants d'autobusos, autobusos que van fer un contracte públic a l'any 2018 i que s'incorporen en aquest primer trimestre de l'any 2019, i aquest any 2019 comprarem 130 autobusos més per tal de continuar renovant la flota de forma continuada. Crec que la presentació que fem avui de més cotxes híbrids i més cotxes elèctrics, jo crec que va molt bé per dues coses. Una, per millorar la mobilitat, perquè són vehicles nous, i després també per millorar les emissions, el tema de les emissions, perquè hi haurà moltes menys emissions, i també millorar el tema del soroll. Per exemple, tant els híbrids com els elèctrics, quan arrenquin de la parada, arrencaran amb elèctric, amb el motor elèctric, i per tant deixar de vibrar i de fer soroll que a vegades les persones que tenen la parada davant de casa doncs els hi molesta. I en aquests moments el 25% de la flota doncs ja són de vehicles híbrids i més del 10% ja són vehicles elèctrics, amb la qual cosa tot el tema de les emissions millorarà molt. Jo crec que és la línia cap on hem d'anar per millorar doncs, això, les emissions d'òxids de nitrogen, que és el que hem de millorar a l'àrea metropolitana, que el causant principal són els vehicles, els cotxes.